Em dit Halima i soc enginyera informàtica. El 2012 vaig crear Kadash, un petit taller d'artesania palestina amb només 600 shekels. Amb els anys, les nostres peces van viatjar a Ramallah, Jerusalem i també a Itàlia, als Estats Units i Aràbia Saudita. El taller es va convertir en un centre de treball format per una xarxa de dones que sostenien les seves famílies puntada a puntada. I ho van fer malgrat la guerra. Però el 2024 una bomba va destrossar el taller i casa meva. Vam fugir i vam viure gairebé un any desplaçades. Vam començar de nou amb les nostres mans, sense electricitat ni màquines, teixint llana i reciclant peces velles en roba d'hivern i mantes per a famílies desplaçades. Avui treballem en una casa de lloguer. A baix hi viu la meva família. A dalt hi ha el taller, l'aula i una petita sala d'exposició. Amb el suport del Democracy Workers' Rights Center i d'altres organitzacions podem comprar materials i seguir ajudant famílies vulnerables a Gaza. Saps? Quan dones com nosaltres rebem suport, no només engeguem un projecte. El que fem és preservar la nostra cultura palestina, mantenir la dignitat i alimentar les nostres famílies.